davant de les eleccions més importants de la democràcia, i tal volta siga així. Per això el dia 28 d'abril és importantíssim. Sabeu que van haver 3 urnes, una per a fer a Mònica presidenta de la Generalitat Valenciana i 2 més, una per al Congrés i l'altra per al Senat. Anem a ser decisius en el govern de Madrid i ho hem de demostrar, i tant al Congrés dels Diputats com al Senat va ser importantíssim que poses el teu vot en la teua urna. Estos 4 anys he pogut treballar colze a colze tant amb els nostres diputats i diputades com amb els nostres companys del Senat. Ha sigut meravellós poder construir des d'aquest òrgan que sempre pensem que no sabem si serveix per a molt o per a poc, ha servit per a moltíssim. Hem fet tantes mocions per el finançament autonòmic, per tindre un sistema tributari just, que no hem de deixar escapar compromís a les institucions, a Madrid també. Vota Congrés, vota Senat, vota l'autonomia, perquè anem a ser imparables.